això és un trispol, vull dir, això és un trispol, han de tenir un trispol, i aquest trispol no ve de baix, ve de dalt. Ara s'ha acabat la primera part d'excavacions que s'han començat en el castell de Capdepera en el febrer de 2022, que ha consistit en l'excavació d'una part que se va deixar fora excavar de l'anterior campanya. Vale? Ara s'ha buidat de terra, s'han trobat les primigènies cases del castell de Capdepera amb l'objectiu d'evitar la pressió de la terra dins la murada. Vale? Ara el que falta per fer és conservar el que s'ha descobert i després fer la memòria final i se donarà per acabada la campanya d'excavació de 2022. Jo enguany hem acabat, hem continuat les campanyes anteriors i hem excavat una àrea aproximadament de 70 metres quadrats i correspon a una casa, de fet la reforma, estem a una reforma d'una casa que estaríem al voltant del segle XVII. Per davall d'aquestes estructures que veiem aquí, segurament, els indicis que trobam a un cantó serien aquests, que per davall encara hi hauria la resta de la casa medieval del voltant del segle XIV. Més enllà dels fragments ceràmics habituals en aquest tipus d'intervencions, moltes pípetes de fumar han sortit. Generalment més singular jo diria que són un parell de monedes romanes, que no eren esperables en un jaciment amb aquesta cronologia. Una és de l'any 350, és de l'emperador Constanci II, i una altra encara més antiga i més singular, de l'any 17, amb una contramarca d'en August, de la qual només se'n coneixen dos casos, i és una peça molt singular i molt curiosa que hem trobat aquí. Hi ha una documentació del segle 1739 que explica com les canalitzacions d'aigua han estat ocupades per les cases privades que s'han anat adossant a la murada i aquestes canals han quedat, les han fet servir de latrina, de lloc comú. I el que hem trobat aquí, precisament, és això, aquest lloc comú que està segant una canalització d'aigua.